Bona nit. Avui tenim, com antigament al cine, sessió doble. Els que heu seguit la convocatòria de l'acte per avui a les xarxes heu vist que Gràcia i Llibertat ha convocat una assemblea popular antirepressiva per després de l'acte. Intentarem fer un acte curt i després tots esteu convidats a participar en aquesta assemblea popular. Però abans m'agradaria afegir uns quants noms, els que ja vam llegir la setmana passada, companys que els encantaria ser aquí amb nosaltres, o ser ara mateix a Sants, o ser Camí de la Jonquera, però no poden, perquè són a la presó hostatges del govern de l'Estat espanyol, en connivència també amb les forces del presumpte ordre que campen per aquí. Es diuen Alexis, Edu, Ferran, Germinal, Xavier, Jordi, Xevi, Álvaro, David, Robert, Andrea, Amadeu, Mohamed, Otmane, Ayub, Sharaf, Xènia, Joan, David, Sharaf, Ibrahim, Ionut, Paula, Laura, Pau, Francesc, Martí, Efren, Laura i Josep. Aquests presos polítics menys mediàtics i menys coneguts que els que teníem estan carregats de necessitats. Veureu que s'han començat a fer diverses campanyes solidàries, entre elles el CDR de Gràcia n'ha fet una amb el títol Afluixa la mosca, que és per recaptar diners no pels advocats, no per als processos penals ni totes aquestes coses, sinó per les famílies. Molta gent s'ha quedat sense feines per pagar el lloguer, és per pagar l'escola, és per pagar la llum, és pel menjar. Agrairíem a tothom que hi pogués col·laborar. Des de Gràcia i Llibertat publicarem després de l'acte també una llista d'altres comptes que s'han obert personalitzats per cadascun d'aquests segrestats. I en relació al que comentàvem al començament, que avui teníem sessió doble, Gràcia i Llibertat ha fet un comunicat, que us llegirem a continuació, sobre aquesta assemblea. Diu, la sentència que ha dictat el Tribunal Superior de l'Estat espanyol, a més de cruel, és un missatge polític inequívoc al poble de Catalunya. La resposta popular és una de les mobilitzacions més grans dels darrers anys i junt amb l'1 d'octubre conformen la voluntat ferma d'un país vers la construcció del seu futur. Hem après tres coses. Primera, amb la incorporació massiva dels joves som molts més, més forts i més determinats. Segona, estem incorporant noves i originals formes de lluita. I tercera, ja no hi ha marxa enrere. De l'altre cantó, en canvi, no hi ha sorpresa. Negatives i més repressió. El nou escenari ens interpel·la també a escala de barri. Ens calen nous instruments capaços d'agrupar a totes les veïnes contra la repressió. En aquest sentit, la plataforma veïnal Gràcia i Llibertat ha recollit la crida de l'ANC de construir espais de trobada a cada poble i a cada barri i ens hem constituït com a Assemblea Popular Antirepressiva de Gràcia. Abans de l'estiu vam preguntar-nos a la plaça què volem fer quan surtin les sentències. Van sortir un munt de propostes, són en aquell cartell allà, i ara ens toca concretar amb accions eficaces i ho volem fer de la mateixa forma democràtica, transversal i col·lectiva. Mantindrem la concentració dels dilluns com a acte massiu de resistència i escalf a totes les persones preses, exiliades, detingudes o represaliades. Però ens cal un espai per escoltar-nos i proposar accions i iniciatives contra la repressió i de defensa de les llibertats.
un nou instrument obert, democràtic i eficaç, integrat i coordinat amb les altres iniciatives existents a la vila, sumant sempre i sempre junts. La cinquantena d'entitats que formem Gràcia i Llibertat animem a totes les veïnes i veïns a participar a les assemblees després de la concentració dels dilluns i animem a totes les entitats a formar part de Gràcia i Llibertat. La solidaritat és i serà la nostra millor arma. 26 d'octubre de 2019, Vila de Gràcia, Països Catalans. Dit això, avui també seguint una de les propostes que va sortir, que era parlar i portar informació del Consell de la República, venen i hem convidat a la gent de Fem Consell i també hem muntat una taula per la gent que estigui interessada o vulgui saber com incorporar-se al Consell per la República. Ens parlarà d'això la Laura Arantegui, que és criminòloga, en aquests moments treballa en un projecte de lluita contra les agressions sexuals i també és membre de Fem Consell i és la que avui tenim aquí perquè ens ho expliqui una mica. Gràcies, Laura. Hola, bona nit a tots. Bona nit, amics. Bona nit, família. Bona nit, gent que estima la llibertat, perquè al final això és el que som tots. Aviam, no us vull avorrir amb una xerrada llarga, però sí que porto unes quantes coses apuntades, perquè com que m'han dit que tenim poc temps, vull que quedin algunes coses molt clares. Primer de tot, com van els ànims? Mireu, a mi m'agrada molt el teatre, m'agrada molt el teatre català. Sé que aquí a Gràcia hi ha molts llocs, sé que aquí a Gràcia hi ha molts llocs on es fa teatre en català i molt bo, a més, gent aficionada que s'hi dedica molt. M'agrada molt Josep Maria de Sagarra i en una de les seves obres, una de les protagonistes, diu una frase que a mi em va semblar extraordinària. Diu, tinc unes ganes molt grans de respirar. A mi em sembla que això és el que tenim tots ara mateix, almenys jo em sento així. Tenim unes ganes molt grans de respirar i no podem. Per què? Què ens pensem que és la sobirania? I ara us explicaré a què ve això, no? La sobirania moderna, què hauria de ser? Hauria de ser una defensa dels drets fonamentals dels ciutadans. Però no ens ho hem inventat ara, això. Això ja s'ho van inventar els americans el 1700, els francesos també el 1700, i encara que sembli impossible la Constitució espanyola de 1812, aquella que tothom deia la Pepa, no sé si a alguns de vosaltres us sonarà, la Pepa ja parlava d'això, de respectar els drets fonamentals dels ciutadans. Sembla que Espanya se'ls ha oblidat una miqueta, eh? Us sembla que gairebé 250 anys després d'això les coses continuen així? Que s'estan respectant aquests drets? Jo penso que no, perquè tenim gent a la presó. Tenim activistes que demanaven, sisplau, a la gent que tornés a casa de manera pacífica. Tenim polítics de tots els colors, de tots, que s'ho van jugar tot perquè poguéssim dir la nostra opinió, perquè poguéssim expressar-nos. I tenim gent del carrer, tenim germans, germanes, pares, fills, filles, que pot ser qualsevol de nosaltres, empresonats per voler lluitar per un molt millor, perquè no estaven conformes amb la situació. Jo penso que això no és llibertat, jo penso que això no és democràcia, que això no és respectar els drets dels ciutadans. I per què tot això? Perquè volem un món millor? Per pensar diferent? No sempre per ser independentistes, eh? Simplement per lluitar contra aquest ordre establert feixuc. I un record també pels exiliats, eh? Naturalment. Jo, per mi, un món on ens segresten, on ens apallissen, on ens detenen impunament, un lloc on no pots portar un nas de pallasso, on no pots posar-te un llaç groc, on no pots dir una determinada paraula, no és el món que jo vull. No és el món que volem, això no és llibertat. Espanya és un país que té una corrupció sistèmica, que té un forat econòmic importantíssim i a més una crisi econòmica brutal, una crisi econòmica i democràtica brutal. Per molt que no parin de dir que són una democràcia consolidada, això no traurà la gent de les presons. Això no farà que la gent torni de l'exili amb les seves famílies. Continuaran sent el que són,
un estat fallit en tots els aspectes. Jo vull un país millor. I penso, com tots els membres de Fem Consell pensem, que inscriure's al Consell per la República és una via molt potent per aconseguir-ho, per contribuir. I us explicaré per què, o almenys intentaré que ho entengueu com jo. Mireu, molts de nosaltres fem servir les xarxes socials, Telegram, Facebook, Instagram, Signal, moltíssimes. Uns en saben més, els altres en saben menys, però reconeixerem que això ens ha donat una eina per estar connectats impagable. Gràcies a aquestes eines sabem els uns dels altres i ens sentim units. I els que en saben menys són ajudats pels que en saben més. I hem de reconèixer que tant si ens agrada com si no, això fa que avui en dia se sàpiguen moltes coses de la repressió que estem vivint que 30 o 40 anys enrere haurien quedat amagades. Per tant, li hem de donar el valor que té amb aquestes xarxes. Us imagineu, doncs, que tots nosaltres que compartim un sentiment, que compartim unes ganes de llibertat, a més d'estar units de manera sentimental, estiguéssim units a través d'un instrument, d'un òrgan, que ens pogués unir a tots també eficaçment i de manera potent i de manera efectiva, doncs això és el Consell per la República. És això. És que totes les persones que ens vam sentir unides l'1 d'octubre, les que van sortir a votar, les que van sortir a votar que sí, les que van sortir a votar que no, les que volíem llibertat, ens puguem sentir unides, no només perquè ens compartim un sentiment, sinó més enllà, d'una manera que pugui tenir una repercussió. En primer lloc, perquè el Consell per la República no és un invent. Si us en recordeu, quan finalment hi va haver la investidura del president Torra, el Consell per la República va ser un acord de la investidura. És a dir, les forces polítiques, Junts per Catalunya, Esquerra Republicana, la CUP es va abstenir, però sabia que amb la seva abstenció el projecte tirava endavant. A part de la investidura del president Torra, es va acordar que es crearia el Consell per la República. Per tant, és una institució que té tota la legitimitat que hagi de tenir del poble, perquè va sortir del pacte d'investidura i va tenir el suport dels partits. A més, dins del Consell per la República hi ha representants de la majoria de partits, Esquerra Republicana, Junts per Catalunya, Poble Lliure, Iniciativa, ANC. Per tant, avui en dia és l'òrgan més plural que existeix que lluita per la llibertat i per la independència. A més, perquè està creat a Brussel·les i a Brussel·les està fora de l'abast de l'Estat espanyol. No poden anul·lar-lo amb un 155. Si apliquessin un 155 a Catalunya, nosaltres continuaríem units pel Consell de la República més enllà de les fronteres i podríem fer sentir la veu dels més de 2 milions de persones més enllà d'aquestes fronteres. Imagineu-vos quin missatge més potent tindria això, que diguessin que a Espanya els estan reprimint, però estan tots ells units més enllà i fan sentir la seva veu. Per mi això és importantíssim. I en tercer lloc, evidentment, perquè l'objectiu del Consell per la República és avançar per una república catalana independent, avançar amb aquest mandat de l'1 d'octubre. I perquè declara, i això permeteu-me que ho llegeixi, no vull deixar-me en cap, declara el respecte als valors de l'autodeterminació, l'apoderament ciutadà, la pau i no violència, la sostenibilitat i la justícia social i, sobretot, proclama que cal ser radicalment democràtics. I aquests són els valors que jo vull, i aquests són els valors que jo vull deixar als meus fills, i aquest és el país que jo vull construir amb tots vosaltres. Com? Doncs inscriure's al Consell per la República és molt senzill. Després de la xerrada, aquí hi haurà una taula en els que, si teniu alguna dificultat, us poden ajudar. La pàgina web és consellrepublica.cat, ara l'han canviat, és molt senzill. Costa 10 euros, costa menys que una samarreta de la Diada. I està obert a tothom, grans, petits, nacionals, no nacionals, perquè la ciutadania d'un país és una cosa que t'ha de sortir del cor, que no te la poden imposar. Tothom qui vulgui ser ciutadà de la República Catalana ha de tenir-hi dret. Després, el nivell de participació ja es decidirà en funció de si ets estranger, si no ho ets, quina edat tens, de quin municipi pertanys, però tothom ha de poder ser ciutadà d'aquesta República Catalana. I a més, treballarà amb 5 aspectes molt importants, amb l'aspecte jurídic, la defensa dels represaliats, en l'aspecte polític, una diplomàcia a vegades una mica amagada que no es pot exterioritzar però que hi és, internacionalitzar. Hem de ser coneguts i després podrem ser reconeguts.
amb el coneixement a l'exterior de la cultura catalana, amb impulsar el català com a idioma, perquè tots els idiomes són respectables i no n'hi ha cap que es pugui imposar sobre un altre. I finalment, a nivell de municipis, s'estan impulsant ja els Consells Locals per la República, que també serviran per apropar el Consell de la República al carrer, a peu de carrer, a cada municipi. I quines altres coses més són possibles? Doncs, per exemple, votar. No cada 4 anys, eh? No cada quan vulguin els partits, no, cada quan nosaltres decidim. Si podem estar connectats tecnològicament, podrem votar cada mes, podrem votar cada vegada que hi hagi d'haver una iniciativa important a la nostra ciutat, al nostre municipi, que creiem que valgui la pena. I no serà quan els hi convingui algú. Serà perquè nosaltres creiem que hem de votar, i aquesta és la importància, que el Consell per la República no està lligat a cap partit, està lligat al poble, i serem nosaltres els que podrem fer-lo créixer i els que podrem decidir. Podríem fer xarxes d'assistència. Si estem connectats, us imagineu el que podria ser treballar perquè la gent gran estigués sempre atesa, per exemple, perquè hi hagués grups de suport entre nosaltres? El nostre poble és extraordinari, això ho podem fer. Hi ha moltes més possibilitats. La identitat digital, naturalment. Tenir una identitat digital catalana que ningú ens pugui prendre. Perquè el nostre DNI, diguem-ne espanyol, no és nostre. Ens l'ha imposat l'Estat i ens el poden prendre quan vulguin. Una identitat catalana que ens pertanyi. Unes decisions polítiques que ens pertanyin. I què cal perquè això sigui possible? És que és molt fàcil. Ser molts. Si no ens inscrivim, no podrà passar res. Però si ho fem, el benefici no serà només per nosaltres. El missatge que donarem serà potentíssim. Us imagineu que fossin més de 2 milions inscrits? No podríem dir, com diuen amb les xifres de la Guàrdia Urbana, que som 50, eh? O que som 200. No, no, estaríem inscrits oficialment. Ningú podria negar que som més de 2 milions de persones inscrites i que lluiten per un objectiu comú. La força del poble català, i acabo ja, és la solidaritat. És la perseverança. És la de la gent que el dia 1 d'octubre ens portava croquetes i ens portava galetes i cafè al dematí perquè no passéssim fred, que ens deixava els paraigües perquè ens estàvem mullant. Aquesta és la força del nostre poble. I apuntar-se al Consell per la República és un esforç mínim, però el que pot representar és tan increïble, bonic i potent que val la pena que aquest petit esforç el tirem endavant i el fem. Sempre trobarem gent que ens hi ajudi. I jo penso que ho aconseguirem. Jo penso que aquesta lluita acabarà, i acabarà bé. Perquè és que veient tota aquesta gent, veient-vos a vosaltres, és que no puc pensar una altra cosa. Ho tinc claríssim. Però penseu en això, penseu en inscriure's, perquè sí, la victòria arribarà, però la victòria, tingueu molt clar, que ens necessita a tots. Moltes gràcies. Gràcies, Laura. També per la desobediència, perquè si féssim cas al que diu la Junta Electoral i de les JONS, havia d'haver dit això que TV3 sí que diuen, d'autoproclamat Consell per la República. Celebrem les desobediències petites o grans. Ara tocaria parlar de l'agenda, però com us haureu adonat, és impossible parlar de l'agenda aquests dies. I a més, avui tenim una cosa un pèl més important que l'agenda de fora. Avui ens toca construir la nostra pròpia agenda. Per això després, ara, just després dels segadors, qui vulgueu, quedeu-vos, fem una rotllana, xerrem, que cadascú concreti les seves propostes, digui el que sent, digui com es sent, i trobem una resposta graciosa a aquesta lluita fantàstica i extraordinària que estem fent tot el país. Fem-ho, i fins aleshores, visca la Terra.